programat aquests videojocs amb OctoStudy està pensat per a que la gent major hi pugui jugar i tenen elements del poble. I la gent major d'aquest poble ha canviat la perspectiva, l'ha canviat molt dels videojocs. Aquests jocs els hem fet per la gent gran del poble, basant-nos en els personatges del mural. I també hem fet un full informatiu per com entrar a l'OctoStudio, o sigui, com descarregar l'OctoStudio i jugar als nostres videojocs. I també, si voleu conèixer més coses del projecte. El primer pas és descarregar-te l'OctoStudio amb Google Play o amb App Store. També, en la nostra pàgina web, tenim els tutorials per poder fer els videojocs amb OctoStudio si tu també els vols fer. Molt, molt maquíssims. Curtets, però intensos. Molt bé. I coses del poble, sí. Xulo, que està molt bé de fer coses millor. Van representar tots els personatges que sortien en el mural i estaven tots molt ben representats i molt ben buscats. Hi havia gegants, hi havia els grallers, els picadits amb el ball de bastons. L'aspecte d'aquí de Santa Oliva i aquests nanos d'aquí a mi m'ha agradat molt perquè necessiten aquestes iniciatives, aquests nanos, sobretot ara mateix en aquests temps que estem vivint. Si no hi ha una col·laboració entre la gent gran o la gent mitjana, tots al poble amb els nanos no tindrem escola. I l'escola es fa des del poble fins allà. Jo m'ho vaig passar molt bé, vull dir, eren uns jocs senzills, molt entretinguts i molt, clar, de l'època que van començar els videojocs, recordava aquella època, però molt, jo m'ho vaig passar molt bé. No sóc aficionada als videojocs, ho reconec, però clar, el fet que no sigui un joc competitiu també és agradable perquè el pots fer servir tu, no és el típic joc, crec jo, que estem acostumats, no? I que no hi ha violència, no? I, vamos, un videojoc cultural. Sí.